El que va motivar, no, des del principi aquest compromís per Glòries era fer possible un gran parc urbà en l'àmbit de la plaça de les Glòries, és a dir, fins on ara hi havia un tortell, no, que li deien comunament, o aquella anella viària on passaven només vehicles i cotxes, doncs hi hagi verd urbà, hi hagi espais d'estada i llocs on els veïns i veïnes de l'entorn, però de tota la ciutat, puguin gaudir d'un espai verd en condicions d'un nou parc a la ciutat.